El més important és com et mires. Aquest és el lema amb el que l'Ajuntament de Manresa ha engegat la campanya Emmiralla't. Emmiralla't té com a principals objectius conscienciar tota la població de la pressió estètica, és a dir, la pressió social imposada per a complir uns cànons de bellesa normatius. També busquen fer visible que aquesta pressió existeix a tots els nivells, i en especial a les xarxes socials. La campanya vol difondre els diversos recursos existents a la ciutat per a l'acompanyament personal en aquestes situacions i ensenyar que un estil de vida saludable ajuda a prevenir malestars i angoixes severes. Per últim, busquen reconèixer els principals senyals d'alerta que poden indicar que una persona està desenvolupant un trastorn de conducta alimentària. Emmiralla't ha optat per a la creació d'una imatge global per tal de crear interès i, a més, poder crear diferents activitats, com és el cas de l'obra Nua, radiografia d'un trastorn, un espectacle que busca conscienciar la població sobre els trastorns alimentaris. Dins la campanya hi han programades moltes altres activitats, com ara xerrades, tallers i exposicions a diferents espais i escoles de la ciutat.